Ah oui, des choses à vendre dans le Mojave. Atterrisce una crisi urgent a l'acció molt especial. Aquest és un missatge important per tots els gamers solidaris. Si us plau, col·labora en aquesta campanya i ajuda'm a difondre el missatge. Segurament pensaràs que pagar 20 euros per Nintendo Online és una estafa. Tens raó. Però hi ha una cosa que Nintendo no vol que sàpigues. És l'autèntic motiu pel qual han hagut de llançar Nintendo Online desesperadament. Sí, escolta'm atentament, perquè avui t'explicaré la història del meu amic, el Mario. Mario era una persona normal. L'únic que volia era fer realitat el seu somni. Ser el millor desembossador de vàters del món. Per això, va creuar el mar en patera des d'Itàlia fins a Japó. Volia poder entrenar-se amb els millors mestres del món en aquest ofici de merda. Els seus inicis van ser prometedors i ben aviat va començar a destacar. Mario es movia per les clavegueres de Japó, desembossador en mà, amb una destresa única i una força inesgotable. No parlava japonès, però ningú li importava. Amb la pudor que feia, preferia no acostar-s'hi. Després de molts anys alliberant de merda les principals ciutats nipones, es va convertir en un heroi nacional, un mite vivent escatològic. La seva fama es va estendre ràpidament i ben aviat es va fer universal. Mario era tan bo i admirat desembossant cagaderos que fins i tot va arribar a fer la seva pròpia pel·lícula a Hollywood. El seu èxit va ser fulminant. Tota la crítica hi va estar d'acord. Mario Bros. Era un grandíssim cagarro de pel·lícula. Però amb l'èxit i la fortuna van arribar també els problemes. La vida d'estrella va portar Mario a caure en excessos i es va tornar addicte als bolets al·lucinògens. Envoltat de males companyies, un mal dia va conèixer la Peach i se'n va enamorar perdudament. El que Mario no sabia és que ella era una pija egoista i estúpida a qui només li interessava la seva pasta. Sí, Peach l'enganyava perquè li pagués tots els capritxos mentre ella no fotia ni brot i es dedicava a viatjar pel món amb el seu amant, el Bowser. Mario mai va voler acceptar la veritat i va intentar per tots els medis mantenir el seu ritme de vida frenètic, mentre la Peach el desplomava i li posava les banyes. Finalment, després de molt temps i ja amb la merda fins al bigoti, Mario es va arruïnar. Diuen que va tornar a les clavegueres de Tòquio, on s'alimenta de bolets tòxics que l'aguanten en un permanent subidon per no haver d'afrontar la realitat. Alguns toquinesos diuen haver-lo sentit de nit, mentre es caguen en el vàter, amb una veu tèbia i espiculada, dient «It's a me, Mario!». Però la veritat és que Nintendo ha aconseguit trobar-lo, i ara necessita la teva ajuda. Només tu tens l'oportunitat d'ajudar el Mario a refer la seva vida amb el nou programa d'ajuda Nintendo Online. Si us plau, ajuda'ns a rescatar el Mario perquè pugui tornar a treure la caca de les nostres vides. Paga el Nintendo Online. Per només 20 euros l'any, pots ajudar el Mario a desintoxicar-se de bolets i tornar allà on li correspon. A fregar vàters. No ho facis per la meravella de jocs AAA d'última generació que incorpora al seu catàleg. Ai, no, espera, que aquests són els de Game Pass d'Xbox. Moment, ara sí, aquests. No ho facis per poder tenir els mateixos serveis online que ja tenies gratis. No ho facis per poder parlar amb els teus amics per mòbil amb una aplicació que no necessites tenir al mòbil per poder parlar amb els teus amics per mòbil. No ho facis pels mandos i afiscosos que no encaixen bé a la Switch i provoquen càncer de dits. Fes-ho per tu, pel teu vàter, perquè quan tornis a menjar llenties i l'embussis fins a dalt de caca,
voldràs que estigui en mans del millor desembossador de vàters professionals del món, el meu amic, el Mario. El teu vàter, adopta un Mario. Paga a Nintendo Online.